un cent de Sousa i pensa que seria música en portuguès i bossa nova. Res a veure, un altre estil, cantau en català. Com és aquesta mescla de la música que feis amb aquest nom que li posau? Perquè el meu nom realment ve d'un referent vital nostre que tenim, que és n'Agustí Simó de Sousa, i mira, vos vàrem agafar el seu llinatge com a una espècie d'homenatge i som conscients que això potser pot confondre després, perquè clar, no cantava en portuguès, però ahir tampoc xerra en portuguès, o sigui que és una mica... Simplement és un nom i ja està. Ara heu fet un gran salt endavant. D'on partíeu i cap on heu anat amb aquest vot? Idò... Partíem... Ostres, no ho sé. Partíem d'un lloc i simplement és que mos hem passat una temporada intentant evolucionar, per dir-ho així, o simplement canviar un poquet les coses així com les fèiem. I el gran salt endavant era una mica... en cachondeo, vull dir que no és que nosaltres pensem que hem partit d'una banda i hem acabat d'una altra. No era una intenció, era simplement un... Hi havia una intenció de canvi i d'evolució, però no sé si tant com per dir-ho així, era un poc, sí. Estau a mig camí entre Barcelona i Mallorca, de fora un pensaria quin èxit, una situació idíl·lica en els dos costats del bestiat, però això és la realitat. Com ho compagineu, com ho viviu? A veure, fins ara estem tots a Barcelona i això facilitava bastant les coses a nivell pràctic, però ara estem separats, dos aquí i dos allà, i la veritat és que bastant bé, perquè així no mos han d'aguantar tant uns en els altres i mos veiem menys, i així quan mos veiem estem més contents. Vos enyorau. Sí. Realment és una cosa que recomana que en els grups que facin, que se'n vagin a viure a ciutats diferents. No sé què te diria molta gent, eh? No, és una broma. Però a vosaltres ha funcionat. No, bé, són set circumstàncies. Va així i t'intentes adaptar i fas les coses com pots, però bé, no... Tot té les seves coses bones, també. Al final també acabes estant a dues ciutats i més o manco coneixes dues ciutats i també et fa que puguis tenir una mica més de circuit a l'hora de tocar i tot això. Teniu ja bastant circuit, duis bastant de temps sembrant, per dir-ho de qualque manera, que heu recollit i que esteu sembrant ara. Que hem recollit, idò, hem recollit que concerts, que hem pogut fer bastant de concerts, hem pogut treure discos, i això suposo que és del que se tracta, tenir un grup, i això ho hem pogut fer bastant, per això estem contents, i ara el que estem fent és un altre disco, que és el que feim normalment, i n'estem fent un altre i sortirà, i després farem més concerts. I seguir fent concerts, i seguir fent discos, i seguir en sa roda. De què diries que sou entusiastes, els de Sousa? Som entusiastes de la joguera, per exemple. Ens agrada tot el que sigui el joc, i la música és joc en el final, i suposo que això sí, ho veiem com un joc en el final, com un joc d'algo molt... Sí, un joc. Que si no hi ha diversió, no té gràcia. Sí, no té massa gràcia.